Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% parlem de cultura, parlem de tradicions, parlem de la Setmana Santa tarragonina que arriba enguany, ja per segon any consecutiu, afectat directament per la pandèmia del coronavirus. A causa de la crisi sanitària, la majoria d'activitats de la Setmana Santa, com a mínim les més multitudinàries, quedaran anul·lades, o queden anul·lades perquè així ja s'ha anunciat oficialment. Avui al Tarragona 100% ens acompanya Francesc Seritjol, que és el president de l'Agrupació d'Associacions de la Setmana Santa Tarragonina. Francesc, molt bon dia. Hola, bon dia, Ricard. I també ens acompanya en aquest temps de cultura i de tradicions l'Adrià Recasens. Adrià, també molt bon dia. Bon dia. Segon any consecutiu, Francesc, l'any passat encara vau poder fer algun primer acte abans del primer estat d'alarma i del confinament domiciliari. Avui, aquest any, perdó, ja heu anunciat que la majoria d'actes quedaran anul·lats. Què suposa per vosaltres aquest efecte per segon any consecutiu? Bé, realment sap greu perquè és una tradició a Tarragona molt arrelada i sap greu no poder fer els actes multitudinaris, però el que sí que teníem clar és que no podíem deixar Tarragona sense Setmana Santa, no nosaltres, sinó la ciutat en si no podia quedar sense Setmana Santa, però és una tradició ben arrelada. Sap molt de greu el fet de no poder fer els actes tradicionals, els actes, bàsicament, quan te trobes amb tota la gent, és un fet social també, no? Setmana Santa, que et trobes amb els assajos, amb els portants, amb els timbalers, amb esmorzars que fas, aquestes persones que venen només per Setmana Santa perquè viuen fora, que sap greu aquest vincle social, però primer de tot és la salut, per tant, sap greu, però des del novembre que ja estàvem treballant ja amb aquests possibles escenaris, no? Entre escenari, que tot fos normal, que era molt difícil, un semiconfinament, que és com el que tenim ara, i fos un confinament total, doncs també. Però em sap molt de greu, la veritat és que sap greu, i, però bueno, s'ha de tirar endavant, no podem fer més. Fem un salt en la història. A quins orígens es remunta la nostra Setmana Santa, la de Tarragona, i en quines altres ocasions no s'ha pogut celebrar, més enllà de la pluja? Home, remunta cap a fa uns 475 anys, 500 anys, això més o menys ronda per aquí les primeres processions d'aquestes no de botes, que eren bàsicament per temes de doncs, epidèmies, com ara, o temes de collites, de pluja, que es feien, no? O quan els justiciats anaven a morir, que es feien alguna processó per acompanyar-los, així. Per això dic, des de l'edat baixa d'edat mitjana ja n'hi havia com a tal. Que sapiguem, els últims anys, per la guerra es va suspendre algun any, però no s'havia mai suspès que hi hagi bibliografia com a tal, que sapiguem que hagi suspès, no sempre es feia algun tipus d'acte. Suspendre com l'any passat, que de cop la vam tallar, és el primer cop, però tampoc ho havíem viscut mai, això. Mm-hmm. I per tant, no és normal aquestes coses. Clar, estem davant d'unes circumstàncies excepcionals, mai vistes. Tenint en compte la singularitat de la Setmana Santa, i del que hem parlat molt els darrers anys, Francesc, de la projecció que suposa per Tarragona, la projecció exterior, s'ha parlat molt també si l'aprofitàvem, no?, com a ciutat. I ara tenim aquesta pandèmia que ens afecta ja durant dos anys, el 2020 i el 2021. Això creus que pot tenir una afectació, parlant precisament d'aquesta singularitat i d'aquesta projecció de la Setmana Santa tarragonina? Pot tenir afectació, penso que pot tenir afectació com tot el que fem a Tarragona. Per fer una comparació, no?, al nivell de castells passa el mateix. El Camp de Tarragona és un referent i hi ha una projecció mundial, perquè qualsevol presentació que vas al món, és molt fàcil que hi hagi una imatge de castell darrere, no? Pues la Setmana Santa passa igual, hi ha una projecció, sobretot a Tarragona, perquè és una Setmana Santa també diferent, segurament autòctona i no molt importada d'altres zones del territori, i sí que clar, que afecta, òbviament, afecta com tot, però per sort avui en dia tenim les xarxes, no?, de comunicació, que ens donen un gran ventall de possibilitats de seguir fent coses, i fa poc ens vam reunir el coordinador de Setmana Santa de Catalunya, i potser un dels que més avançat ho teníem tots a nivell de planificat, també sempre tenim aquest punt avançat, no perquè siguem nosaltres, no perquè Tarragona era aquest tarannà, no?, de vegades avançar-se i no valorar-ho prou també, no? Però el comentaves, és aprofitar les xarxes ara i no podem fer molt més, i segurament també serà una manera de projecció a nivell de turisme nacional, perquè quan obrim no podrem segurament anar a Setmana Santa, jo sé, a Berlín, a Londres o així, per tant, segurament és un focus d'interès que es pot aprofitar perquè ho enllaçem, és l'inici de la primavera, Tarracó viva barradera, no?, ja estem a l'estiu, per tant, es van succeint aquests esdeveniments culturals prou importants a la ciutat. Mm-hmm. Com i quants anys fa que et vas introduir tu a la Setmana Santa tarragonina i des que estàs de president de l'agrupació, què creus que ha guanyat? Quan va introduir la Setmana Santa tarragonina? Penso des que vaig néixer, no sé, és tradicional. El record que tinc era quan era petit muntant el Sant Enterrament, que tota la canalla que érem d'ahí baix al Serrallo pues, l'ajudàvem a muntar, o molestàvem més que ajudar-la a muntar, per dir alguna cosa, els assajos així, ens fotíem entremig de la gent, ens amagàvem dintre la caixa del Sant Crist, me'n recordo, coses aquestes, però això era molt petit, per tant, imagina que nosaltres capiguéssim dintre
però devien tenir 2-3 anys, suposo, no ho sé. Per tant, tota la vida. Què ha canviat? Jo penso que des que soc president van fer una cosa bastant contenidora. La part més important va ser que va entrar gent jove a la Junta, i el que vam intentar també va ser, pues, que costa molt, és molt difícil, això, perquè la Setmana Santa és un col·lectiu que ara es debat, com van passar l'any 70, no? I que, bé, els nostres pares, com si van ser el revulsiu d'activar un altre cop totes les festes tradicionals, doncs ara ens toca la nostra generació, doncs, de fer aquest gir a nivell, doncs, d'obertura, de fer actes diferents, de mantenir l'essència i fer actes com tal, però bueno, ja es veu que es va fent coses diferents, no? Vull dir, totes les entitats van fent presentacions d'opuscles diferents, actes de carrer curts però més intensos, per tant, ja es va fent aquest canvi, que és un canvi, jo penso que no és una qüestió meva, al contrari, sinó un canvi generacional, vull dir, estem heredant les ganes de fer coses que van fer els nostres pares, no? Vull dir, això ho podríem veure amb la Santa Tecla també, els anys 75, 80 ho van revitalitzar i eren ells, però nosaltres teníem un any, vull dir, no? Jo vaig néixer el 81, doncs compte, no? Per tant, és els castells, el mateix, no? Són les dues generacions que hi repetim el patró dels nostres pares, per dir alguna cosa. Per aquesta renovació que tu simbolitzes, quan agafes la presidència de l'agrupació el 2016, i aquest canvi generacional, creus, et preocupa que ara es vegi estroncat precisament per aquesta pandèmia i per la inactivitat que hi ha a les confraries? No em preocupa molt. Hi ha gent que està més preocupada, jo potser soc massa optimista, que no tinc tendències optimistes, tinc tendència a ser realista, no? Però no ho veig, perquè pels grups de WhatsApp en què estem, i això, que això és un indicador, no ens enganyarem, tant doncs compte que la gent té ganes, que a veure quan ens podem tornar a trobar, però com podem tornar a ensejar, com podem tornar a esmorzar, que és la part important, no ens enganyarem, no? La gent té ganes de fer coses, i a més també tenim la sort que estem aquest cavall, no?, de l'any 21-22, que es fan 700 anys del Seguici Popular, que s'enganxa també amb el Gremi de Pagès i el Gremi de Marjans, que fem 700 anys també, perquè la nostra bibliogràfica és la mateixa. Que la gent també està engrescadeta amb aquest aniversari, vulguis o no, que tothom, tots els que parlem de Setmana Santa participem al Seguici. A part, si hi ha dues entitats de Setmana Santa i de Tarragona implicades, que no només fem Setmana Santa, que fem de tot, per tant, aquest xup-xup encara es pot... tindrem potser sort aquí, ho podrem enganxar. Però no em preocupa relativament, eh? Jo penso que encara falta un canvi més generacional, vull dir, ja deixeu anar altres, que potser som joves, eh? Nosaltres som joves, no? Però no, els que tenen 20 i pico ja que comencin a... Perquè realment es nota, a nivell de timbal s'ha notat molt una innovació bestial, tota aquesta gent de 20 i alguna cosa, que tots han estudiat música, hi ha hagut un canvi de qualitat molt important, no ens enganyarem. A nivell de xarxes socials, audiovisuals, aquest any tots els actes que farem seran cap aquí, i ho estan fent canalla, que té... Bueno, canalla són nois, no? Però que tenen 23, 25 anys. El gruix de la part tècnica, no? Per tant, és el seu moment, també. L'any passat la suspensió s'agafava molt justos, gairebé sense poder reaccionar. Enguany, en canvi, sí que aposteu per oferir actes alternatius, telemàtics... Exacte, bàsicament aquest any s'aposta per fer actes això, estàtics, telemàtics, actes amb 4 o 5 persones i si públic potser que n'hi hagi 15 o 20, si es pot, si no es pot no n'hi haurà, i sempre tot gravat, que això és un cost addicional, molt més, òbviament, això té un cost... I intentarem restringir al màxim, però clar, vull dir, costa més potser que treure un pas al carrer, perquè tot és gratuït, no? I clar, només, per l'altre comunicatiu ho sabeu, no? I jugar 4 focus, 2 càmeres, un auxiliar de càmera i això, pim-pam-pum, ràpid se'n va 700-800 euros. Que dius, ostres, si estic gravant una hora, però és que clar, és el que mínim, no? El mínim mínim. Però aquesta és la idea, vull dir, fer actes d'aquests això, estàtics, telemàtics, un tipus Tarraco Viva, per fer l'exemple, del que es va fer aquesta última edició, i, bueno, intentar fer això, actes petitonets, i sí, el que no amb streaming, i el que no es pugui fer, si ara hi és, per desgràcia, un brot més gros i ens tanquessin alguna cosa, doncs no es fa, no passa res. I a aquestes alçades, què ens pots avançar del programa d'actes? Demà, en principi, us ho enviarem, eh? Jo he fet una mica d'esbor això, en principi, ho sabreu, o abans, segur, si pot ser abans, no? La idea, bàsicament, es farà el pregó i la presentació de l'opuscle típic, no? Però això es farà a l'aire lliure, en principi, d'acord? Només amb les 3 autoritats i poc públic, gravat i amb streaming, taules rodones amb les quals la gent podrà participar a través de les xarxes socials, de diferents col·lectius, poden ser timbals, armats, portant, això s'està acabant de definir ben bé, que també això es definirà molt a prop de quan sigui el moment, perquè tampoc sabem la gent si estarà disposada, si estarà confinada, tampoc ho sabem, això. Per tant, això ho decidiràs 3-4 dies abans de dir, la fem de... Però bueno, hi haurà una taula rodona d'algun col·lectiu. Qui hi haurà? No ho sabem. Ja, això és el que tenim, no? Ara vivim l'immediatesa, no? També farem una iniciativa que penso que és curiosa i pot quedar per sempre, que és penjar les lones dels passos de Setmana Santa per Tarragona, diferents façanes, tot arreu on hi ha actes de Setmana Santa, tant pot ser al barri del Port com pot ser a la part alta, d'acord? Llavors aquí sota de l'ona hi haurà un codi QR amb un cartellet a baix, però ho podeu fer, llavors hi haurà una anècdota, una explicació, una foto antiga referent a aquell pas, que això pot quedar una cosa que cada any es pot fer. Llavors hem parlat també amb mercats i amb socials d'hostaleria d'aquí de Tarragona per fer una iniciativa del menjar de Setmana Santa, on es puguin gravar unes receptes típiques del menjar de Setmana Santa, es presentin, junt amb mercats també, i
producte de proximitat, per donar-li també aquest caire divulgatiu del Setmana Santa, és molt més que el que veiem, no? I es porta també un rerefons. Què més tenim? Així, curiós, bueno, el tema, ara estem parlant amb la Via T també, per poder fer algun tipus d'iniciativa amb els comerços, no només de decoració d'aparadors, sinó algun tipus quiz, algun tipus el que sigui, per donar també vida a la ciutat, aprofitar la Setmana Santa per poder ajudar el que, mínim que es pugui tots els col·lectius perquè estan prou malament. Per tant, ja que no podem sortir al carrer, que també això porta molta gent, doncs enganyarem. Tu veus que a partir de... I quan comencem a fer els presentacions d'opuscles, saps que cada dia els restaurants estan plens, perquè tothom va, quedem, no sé què, anem a prendre alguna cosa, i ja ets, ja genera això. Però quan és Setmana Santa està ple, vull dir, no, bueno, tots ho heu viscut, no? Que a Tarragona no s'hi cap. Aquella setmana és una... no s'hi cap una agulla en un paller si fa bon temps i tot. Clar, això ho notaran. Per tant, hem intentat poder també ajudar. Llavors anem a fer una càpsula divulgativa, com els que es van fer per Sant Magí i Santa Tecla, que sembla que repetim, però al fi al cap que no tenim més recursos, és a dir, més el que es pot fer és el que tenim, no? Sobre algun tema de Setmana Santa que no és conegut. Ara ho estan acabant de... El Julio Villar i el Rafael López Mundeu estan acabant d'embastar, però aquest és l'idea de fer, bàsicament, aquest tipus d'actes, això, estàtics, dinàmics, i per... que tenen, és el que dèiem, tenen a nivell de recursos i econòmics costa, però a nivell de preparació també perquè estem acostumats. I, bueno, nosaltres, us dic, aquest món de la comunicació, que és molt més complicat muntar a vegades aquestes coses, que no diuen que va, quedem 20 i sortim, no? És molt més complicat. Mm-hmm. Són, sense dubte, alternatives que també suposen una oportunitat per descobrir altres vies que també poden ser molt interessants per a la ciutadania. No sé si també la certa relativa aturada us serveix per treballar altres aspectes que sempre han estat sobre la taula, com per exemple la durada, la participació... el recorregut. Bueno, el tema de la processó és un tema que és el hàndicap, no?, que tenim, és l'acte principal de Tarragona, però qui l'organitza la sang de, tradicionalment i això, i és molt complicat, amb la qual cosa molts cops s'ha parlat, però el tema aquest ara mateix no s'ha parlat. Ara el que s'està fent molt entitats, el que estan fent ara, bàsicament és el tema d'estatuts, entitats, això, actualitzar-los, que és un moment bo per fer-ho, això, no? El moment que pots fer un debat, pots dedicar-te a renovar estatuts, perquè hi ha estatuts que eren molt antics, de 3 o 4 entitats que portaven potser del 1900, dius, ostres, que clar, no pot ser. Els de l'agrupació són del 2003, però també els volem, no?, actualitzar, perquè bueno, s'han d'anar actualitzant aquestes coses, no? I a més, i temes d'aquests administratius que també val la pena, perquè molts cops el dia a dia no els fas, quan, en canvi, aquest moment, és un moment bo de, com que tens temps a fer-ho, és bo. Mm-hmm. És interessant, jo penso. Per acabar, Francesc, i tornant als actes ja que ens comentaves, quan comencen exactament? Quin és el dia d'inici dels actes? L'acte primer d'inici que hi haurà serà el dia 5 de març, en principi, la presentació de l'opuscle de Setmana Santa. I on ho voleu fer? Al pati del seminari. Uh-huh. I el pregó, el circ. Per què? Perquè el circ ens dona l'opció de fer els jardins si fa bon temps, o la volta del circ si fa mal temps, però hi ha ventilació, hi ha aire, per tant, les mesures Covid s'han de complir, òbviament. Uh-huh. I, en principi, la presentadora seria la rectora de la universitat i el pregoner seria el Jordi Santís, que és el metge de Tarragona, ginecòleg per excel·lència, que sempre busquem gent que estigui vinculada a Setmana Santa i a Tarragona, bueno, i això. Uh-huh. Gent de Tarragona, els últims 5 anys que hem estat nosaltres, sempre hem buscat gent de Tarragona, hem defugit de primeres espases, i gent de Tarragona, que és qui ho coneix, i tenim tant de potencial que a vegades tenim aquest, parlant en plata i amb confiança, no? Tarragona sembla que ens tirem pedres damunt i no valorem la gent que tenim, que és tan o més bona que gent de fora, o més perquè s'ho coneix, per tant, és un valor afegit, pensem. I tenint en compte la importància del Divendres Sant, del simbolisme del Divendres Sant per aquell dia, falta molt, ja ho sé, falta però teniu pensat algun acte d'aquests estàtics que pugui d'alguna manera suplir el que sí, representa la processó del Sant Enterrament? Estem mirant el tema de ficar tots els passos a la catedral, però això ho hem de quadrar amb el capítol de la catedral, que és complicat, i després com els transportes, perquè clar, les grues soles per portar-los, perquè no pots exportar els passos, no pots ficar ningú sota, no els pots espitjar amb una persona darrere amb rodes que t'abufi el clatell, no ho pots fer, òbviament, encara que els portis a Sant Agustí o de la plaça del Rei o dels pagesos, clar, necessites gent. Clar, les grues tenen un cost relativament econòmic que ens han fet i demanant ajudes de 7.000 i pico euros només de portar els passos. Clar, és que clar, se'n va completament, és una barbaritat. Si trobem algú que ens vol col·laborar endavant, no? Però tot té molt, és una barbaritat el cost que té poder fer aquests tipus d'actes, no? Que t'hi trobes ara que no ho haguessis fet mai, que és molt fàcil fer-ho. No, és que és molt complicat. Uh-huh. Però... Digues. No, dic, enllaçar la gent, trobar la gent, quadrar la gent, mantenir les mesures, bueno, vosaltres ho viviu aquí, no? La ràdio també, no? És complicat, és complicat. Però al fil d'això que dius els passos sí que es podran veure aquells dies a les esglésies? A les esglésies que estan ara es podran veure. Això en principi està previst d'obrir les esglésies. Sí, clar, això es pot fer, però clar, és com tot. Quanta gent podrà entrar en una església de Sant Llorenç per dir alguna cosa que és petiteta, o de Sant Nicolau de Bari? Clar, dues persones, tres a l'hora, cinc, tiren llarg, perquè més on hi és. I Sant Agustí és gran, la sang és justeta, però clar, gent caminant, si fas una mica de recorregut, acaben cinc, sis persones, tampoc. Clar,
No pots tenir una aglomeració a davant d'un munt de gent. És complicat, sembla que no, però és molt complicat, això. En fi, veurem com evoluciona també la crisi sanitària i com això afecta, de retruc, aquesta programació d'activitats que avui ens ha avançat en part Francesc Seritjol, el president de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Tarragona. Francesc, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé tot el que heu preparat i que surti el millor possible. Moltes gràcies a vosaltres, Adrià i Ricard. Gràcies també a Adrià Recasens, fins la propera. Temps sempre per la cultura i la tradició aquí al Tarragona 100%, avui amb Francesc Seritjol, el president de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.